una part, diguem-ne, de l'evolució que va des de l'amico-antropomorf fins a l'home de Cromanyó. De fet, avui encara, perquè ens vam enrederir una mica l'altre dia, hem de parlar del paleolític superior, que és l'home de Cromanyó, però jo el que volia avui parlar és a partir del neolític. I veurem, perquè ja una mica ja vam explicar per què, ara ho acabarem d'explicar. Acabem la feina primera, que ens va quedar l'altre dia. El paleolític superior, anatòmicament, l'home, no augmenta la capacitat craniana de l'home de Neandertal, que és l'home anterior, l'home del paleolític mig, que ja el vam descriure l'últim dia, però en canvi sembla com si hi hagués una reordenació del cervell. És a dir, hi ha com una mutació i es redueix molt tota la part, diguem-ne, automàtica, i en canvi el que en dèiem les àrees silencioses doncs creixen desmesuradament. És a dir, que hi ha una redistribució a favor del generalisme en contra de l'especialització del cervell. Així com dèiem que en el diencèfal, recordeu, les parts especialitzades eren molt importants i la part de síntesi era molt petiteta. En el cervell de l'home de Cromanyó, la part de síntesi és molt grossa i la part de, diguem-ne, de rebuda de dades i d'enviada de decisions doncs és molt reduïda. Molt reduïda, tot i que el cervell és molt gran. Recordeu que hi havia dues àrees espacials, una que en dèiem l'àrea 40 de Brodmann, que és aquí darrere, i una altra aquí davant, l'àrea 48 de Brodmann, que són les grans àrees silencioses que estan precedides o flanquejades d'àrees semisilencioses i al final a la part més perifèrica hi ha les àrees no silencioses i les àrees especialitzades, les localitzacions cerebrals. És a dir, que hi ha un principi de localitat clàssic en les perifèries, en les dues perifèries de les cosses cerebrals, i en canvi hi ha un principi de no localitat en les àrees centrals, l'àrea 40 i 48 que dèiem, aquesta és l'abstracte i aquesta és aquesta, diguem-ne, és la part alta, la part abstracta, la part teòrica, i aquesta d'aquí és la part intuïtiva, és la part, diguem-ne, de baix. Aleshores, doncs, aquesta reordenació de l'home de Cromanyó doncs, porta que inclús el seu esquelet sigui diferent. L'home de Cromanyó té uns ossos molt més fins que l'home de Neandertal. L'home de Cromanyó té una mandíbula molt més petita, que és més sortit, és més ortognat que prognat. El prognat és com els animals que tota aquesta part del menjar i del beurà se'ls posa en primera fila i el cervell es fa cap enrere. I en canvi l'ortognat és el que té tota la part del cervell que passa cap al davant, aquesta part que es fatiga. Diguem-ne. Entre parèntesis, per les vostres cervicals us recomano que prengueu aquest exercici. Es poseu així i aleshores la gent quan es posa dret es posa així. No es poseu mai així perquè això és prognatisme. Sinó així. Drets, però així. Ortognatisme. Llavors gestiva, es desenganxen les vèrtebres que estan enganxades. Fomentar la intel·ligència així. Sí. I a més allibereu les cervicals d'una pressió terrible. Us ho recomano molt això. Quan aneu drets, sempre s'arribant, aixeco a dintre i recte, no així, recte, així. És la postura de l'home de Cromanyó del qual venim nosaltres. L'homo sapiens sapiens per pedanteria nostra. Doncs, aleshores, seguint aquests articles, diu que la mandra de ser home, és a dir, ja us ho vaig dir quan parlàvem del cervell humà, que tots tenim mandra de col·locar el nostre centre de gravetat espiritual, la nostra consciència, aquí, que és la part més elevada nostra, més important. Recordeu que en aquests sistemes nostres sempre la part, diguem-ne, de baix, que és la part pràctica, és la part important. La part teòrica, diguem-ne, és com l'escuma, que surt de la part de baix. Doncs dèiem que la Teresa Rossi recomanava estar situat aquí. I quan està situat aquí, tot el cos es posa bé. Cada cosa ocupa el seu lloc. En canvi, quan estàs
situat en un altre lloc, com que no és el teu centre de gravetat real, no és el centre de gravetat de l'home de Cromanyó, de l'homo sapiens sapiens, doncs aleshores tot es desequilibra, tot es compensa en desequilibris. És a dir, que no estàs centrat. Bé, una altra qüestió és que en aquest paleolític superior hi ha proves claríssimes d'una cosa que ja hem dit d'abans, que és l'animisme. L'home de Cromanyó, doncs, té situacions de tipus ritual, de tipus extàtic, és a dir, que està comprovada en les pintures rupestres. Aquest animisme encara s'ha comprovat amb salvatges que actualment viuen encara. Avui el salvatgisme quasi ja està extingit. És a dir, la civilització és tan poderosa que ho està arrasant tot, no? I quasi no se'n troben de pobles verges, diguem-ne, no originals. Però, doncs, en els pocs que es troben, doncs encara hi ha molt animisme. Recordo el Puyol Albó, que el Pol coneixerà d'aquí, que va estar una sèrie d'anys al Camerun. I jo vaig escriure un llibre que es deia Subjecte, i quan parlava d'aquest període parlava de l'animisme. Ell em deia, m'escrivia des del Camerun dient, el que tu dius en aquest llibre jo ho trobo en aquests negres que hi ha aquí davant meu. És dir, que a l'Àfrica encara hi ha molt animisme, hi ha a l'Amèrica també, al Brasil, i aquests llocs, a l'altiplà del centre d'Amèrica del Sud, i també en els indis, pueblos de Mèxic, dels Estats Units, etc. Precisament el centrament, un altre tema, el centrament, diguem, en aquesta punta, doncs ens porta als estats superiors de consciència. Aquests estats superiors de consciència pertanyen al nivell 8 encara, però són la punta de llança del nivell 8. Aquests estats superiors de consciència en podríem dir amb la paraula genèrica contemplació. En realitat, la paraula contemplació es pot entendre d'una manera molt reduccionista, o d'una manera molt ampla, molt fonda i molt ampla i molt transcendental. Els orientals parlen de... Deixem-me dir que la paraula animisme en la civilització occidental és considerada com un desastre. Diríem que l'animisme és una cosa retrògrada, antiquada i tal i qual. No és la meva opinió, evidentment, i aquí ja podríem començar a mirar això, no? És a dir, això és tota la bola, diguem-ne, però del nivell 9, des del 86 al 95. Del 86 al 95 són, és a dir, el mig està al 90, que és el nivell 9, no? Doncs, nosaltres, en aquest nivell, doncs posem el nomen i tot això d'aquí, no? Camp social, confiança social, confiança en això, que és el mateix, la fe en la comunitat, els censos, que vol dir el consens, això que diuen el consens. La gent entén el consens de manera molt política, però hi ha un consens més bàsic. Està bé, d'acord, però d'acord sense pacte. És a dir, una cosa és la fides i una altra cosa, veu que no veig qui era? Doncs, ara està bé, gràcies. Doncs la fides, una altra cosa és el fedus. El fedus són els pactes i la fides és una cosa anímica, és un animisme, és una fe. També se'n diu creença, i creença que té cor d'ara de donar el cor. És una cosa que no és de tipus racional. Doncs, aquells estats superiors de consciència, els orientals, que són els que han conservat, diguem-ne, aquests aspectes, més que no pas els aspectes de científics, tècnics, etc., fenomènics, tota aquesta part d'aquí. Doncs, recordeu que aquesta part d'aquí és l'occidental i aquesta part d'aquí és l'oriental. Doncs, ells distingeixen tres nivells, molt interessants. Un, el nivell de concentració. Segon, el nivell de meditació, i el tercer, el nivell de contemplació. Però fixeu-vos que aquests tres nivells no s'han d'entendre com els entenem d'una manera reduïda aquí a Occident. En el millor dels casos, en les cultures místiques d'Occident, que estan molt perdudes, n'hi ha molt poca, en els convents o els monestirs i tal, doncs tot això és una cosa molt tancadeta. En l'Orient és una cosa d'una transcendència enorme. Concentració pertany al nivell 8. És la definició, diguem-ne, noumènica del nivell 8. I consisteix en tenir l'ànima en un punt, per dir-ho d'una manera senzilla. És a dir, està concentrat, no està dispers. És a dir, tu tens la teva ànima, jo posseixo la teva ànima. Recordeu que parlàvem, penso, conèixer-se, posseir-se, donar-se, recordeu? Sabeu que parlàvem d'això, el dia que sí, clar. Doncs el posseïx. I aquest posseir-se, segons la Teresa Brossa, és concentrar-se aquí dalt. És a
dir, aquí dalt és l'estat superior de consciència de l'individu. Queda clar això. Aleshores, meditació per l'Orient, no per nosaltres, perquè la meditació és una cosa, però per l'Orient meditació vol dir aquesta energia, aquesta consciència, aquesta intel·ligència d'esperit que tinc a la meva mà, no solament el domini, de tal manera que no hi hagi aquelles cuirasses, recordeu, els vicis, que m'enganxaven a l'esperit en una cosa determinada i que no podia desenganxar-se d'allò, sinó que està suelto, i si de casa està enganxat en un lloc aquí dalt, que és l'únic lloc d'enganxar-se, fins i tot d'aquí dalt se desenganxa. Meditar vol dir sortir de si mateix. Això que vulgarment en l'espiritisme parla dels viatges astrals. Que un es veu a si mateix des de fora de si mateix, o des de més enllà de si mateix. I això, doncs, treballant a fons, és del nivell 9. Però el nivell 9, en l'àrea mística. Clar, de les altres àrees no us en parlaré gaire perquè la saga, perquè se'n parla molt i sempre se n'està parlant. Però d'aquesta, que també és desconeguda, doncs m'interessa que també la tingueu present. Què és el nivell 9? En aquest nivell místic i noument. És estar en els altres. Estar en els altres. Però, igual com estic en mi, estar en un altre. I quasi diria, estar en l'altre perdent-me en mi. És a dir, una remoria a si mateix per néixer dintre d'un altre. Això és importantíssim. Si no hi ha això, el nivell 9 sempre serà inestable. Per això a Occident totes les possibilitats són inestables, perquè no es plantegen extrema. Descaradament, cara a cara. Això, la tradició occidental, per exemple l'Evangeli, es parla de les possessions, que diuen. Era un procés del dimoni. I va expulsar un dimoni de dintre seu que la tenia posseït. I això en les pel·lícules de terror hi surten els processos diabòlics i aquestes coses, no? Les possessions diabòliques. Si algú ha llegit la Bíblia o el Nou Testament amb més detall, a l'Antic Testament també hi ha moltes coses, però per no ser massa llarg, doncs diu, Jesús va ser pres per l'esperit i l'esperit el va dur al desert i allà va ser temptat. L'esperit va prendre Jesús i el va dur a Galilea i anava predicant la bona nova. L'esperit va agafar Pau d'entre tots els que havien a Antioquia i el va portar a evangelitzar l'Àsia Menor. I quan estava més engrescat amb l'Àsia Menor que se va seguir enganxat, l'esperit li va dir, no, ja no te diguis més, ara has de passar a Europa. I va passar el mar de Màrmara, l'estretxó dels Dardanels, i se'n va anar a Europa, a Tessalònica, a Grècia, etc. Doncs aquest esperit, diguem-ne, que està com navegant, nosaltres no ho sabeu, perquè això ho explico molt en els cursos bíblics. Déu va prendre de l'esperit de Moisès i el va posar sobre 70 ancians. És una forma de recordar que aquests ancians és la gerontarquia o gerontocràcia que en parlàvem, recordeu del Paleolític mig, del temps dels tòtems. Doncs al temps dels tòtems, l'eclesia, que us en vaig parlar, vaig dir eclesia i mercat. Són les dues invencions del Paleolític mig. L'església i el mercat, i l'entrada del Paleolític mig del tòtem, l'especialització en el treball. Doncs l'eclesia era una unió de persones perquè tenien un esperit comú, que vol dir que cada esperit de cada persona estava en l'esperit de les altres persones. O sigui que jo posseïa l'altre i l'altre em posseïa a mi. Imagineu, això és la perfecció de la meditació. Tot això a Occident són coses absurdes, ni més plantejos. I no obstant, el que us estic dient que una transcendència fa dir grossa, però es pot aplicar i practicar en coses molt petites, Per exemple, jo estic parlant amb vosaltres, no? Doncs jo puc fer dues coses. Una, abocar-vos el que tinc al cap. I una altra cosa és estar endevinant què necessiteu vosaltres i què convé dir-ho i com convé dir-ho a cada un de vosaltres, a veure, per les cares que tenim, pels ulls que tenim, pel que endevini, pel que sigui, perquè jo, suposem-ho, he mort a mi mateix i m'importa un bledo donar-me importància, m'importa un bledo, doncs, imposar les meves idees, m'importa un bledo, no sé si m'enteneu que ho he deixat, fora, zero. Aleshores, què queda? Queda la vida vostra. I llavors jo em situo, si ho faig ben fet, si ho faig molt fet, un desastre, no? Em situo i us estic dient allò que vosaltres realment voleu que se us digui. Però no en el sentit dolent de la paraula,
d'afalagar-vos, no, en el sentit profund de la paraula, no? Doncs això seria això. No sé si vosaltres heu fet experiments, suposo que sí, perquè és que totes aquestes coses que semblen tan rares no ho són gens. Si en comptes de bellugar-nos, si en comptes de bellugar-nos en les altures del noúmen i de la síntesi de la cultura oriental, ens belluguéssim en coses tan senzilles com l'amor. Quan les persones estimen es posen una en el lloc de l'altra, sempre, contínuament ho estem fent això tots. Si baixes per aquesta línia oriental, cap aquí arribes a la infància. I és molt senzill. Tot això que us estic dient sembla complicat, sembla estrany, és molt senzill. El Reich, en aquell llibre que us vaig recomanar de l'estudi del caràcter, quan us vaig dir que estudiava una persona, un pacient, no? I posava totes les anotacions del seu diari de cada sessió que li feia de teràpia, doncs explica clarament que hi havia una possessió allà. Ell no ho diu amb aquestes paraules espirituals, però que la persona estava amb un esperit i que després ell li posa un altre esperit. I aquesta espècie, diguem-ne, de guerra, per dir-ho, si és una mica dramàticament, d'esperits, és contínua. Tots estem envaint-nos amb més o menys gràcia. També es pot fer malament, envair-se malament colonialísticament, no? És que jo imposar-vos les meves idees, per exemple, no? Però suposo que heu experimentat en una reunió qualsevol de 10 persones, de 8 persones, de 4 persones, que hi ha alguns que només estan pensant en ells i escolten poquíssim. I en canvi hi ha alguns que estan pensant en els altres i quasi no poden ni arribar a dir el que pensen ells. Perquè es passen tota la reunió intentant dir amb aquest que aquell no vol dir el que ell ha entès, sinó que volia dir una altra cosa. I en aquest li està dient que el que li ha dit aquell no és el que ell ha entès, que li ha dit, sinó que li volia dir una altra cosa. Això no és habitual, persones així. Però n'hi ha. Aquesta persona està en els altres, no està en ella. I aquesta persona té la desgràcia normalment que no acaba podent dir el que ella pensa, perquè ja no li queda temps. I en canvi els altres moltes vegades s'encastellen, cada un la seva posició, i és una guerra de sords, un diàleg de sords, que no s'escolta l'un o l'altre. Aleshores, doncs, és interessant, com us diguéssim, d'aconseguir, per aquest estat superior de consciència a nivell de meditació, que el nostre cervell part sigui per enfortir la personalitat pròpia, que és una aportació a l'univers. I un univers sense individualitats, és una bestiesa, és una casa sense tots ús. No? Doncs cada persona sigui el que ha de ser. Però que a més sàpiga, i això els primitius, aquests de Cromanyó ho tenen claríssim, i els salvatges que actualment existeixen de tipus primitiu també ho tenen, i per això se li sol dir que són gregaris, que són col·lectivistes, que són molt poc individualitzats, i és mentida, són molt individualitzats, però també molt col·lectivitzats. És a dir, la meditació no nega la concentració. Un s'ha de concentrar en si mateix, és un moment. I després ha de tenir un altre moment, que és el de meditar. Meditar vol dir mediar, passar d'un mitjà a un altre, passar d'un a un altre. És a dir, no quedar-se encastellat com el seu. No? I aleshores s'ha de desenvolupar al seu cervell una àrea ampla per les coses del comú, per les coses dels altres. I entenent pels altres el contrari de jo. I per tant s'ha de ser contradictori, s'ha de ser òlic. Tota aquesta àrea que recordeu és òlica. És una àrea que el contradictori està barrejat. Si no tens mentalitat contradictòria, si tens mentalitat d'identitat, et converteixes en un metafísic, cap aquí, però no estàs aquí, estàs aquí. Aleshores doncs, fas una construcció que és monolítica, encara que no sigui la teva, encara que sigui una molt altruista, hi ha persones altruistes horribles. I tampoc és una cosa que no s'hagi de fer, que es pot fer, que també és important, i a més està molt de moda, diguem, fer construccions d'aquest tipus. Són les grans estructures socials, les grans ideologies, etc. Doncs ara ja estic parlant d'una altra cosa, no? Vale. Diu alguna més, però se m'ha l'art. Aquí apareix l'art. Així, el que volia dir-vos és una petita doctrina. Quan l'altre dia us parlava dels estornells de la plaça de Catalunya, el mes de gener i febrer. Per què volen també els estornells? Perquè 100 anys fan aquestes figures que es nota, figures dinàmiques, no estàtiques, figures que es van canviant contínuament, però que es nota que tenen una relació canviant, però dintre d'uns límits, diguem-ne cibernètica, no? Doncs perquè els estornells, a part que cadascun vola per ell i no necessita d'altre per volar, doncs té en compte els altres com volen. I per tant actua de conjunt. I és creatiu però de conjunt. És a dir, la creativitat conjunta neix
de la integració de les creativitats individuals, no de la negació. És a dir, no són obedients. És a dir, el més bonic de les... Per què es queda tothom allà penjat? Perquè mai repeteixen la figura. És a dir, allà no hi ha obediència, allà el que hi ha és creativitat. Hi ha una síntesi entre l'individual i el col·lectiu, que és l'única manera d'aconseguir col·lectivitats estables. És a dir, tota col·lectivitat que es fundi en la negació del nivell 8, doncs és com que el nivell 8 està sota el nivell 9, cau el 9, no s'aguanta. Clar? Feia la contemplació. Sí, la contemplació, molt bé. La contemplació és el nivell 0. Us recordeu que rodó això, Ja està, Nivell 9, nivell 0. Que és el nivell de la transcendència. Aquesta, diguem-ne, és la identificació amb l'origen i el final de l'univers. És a dir, no estàs amb els altres, sinó que estàs amb l'altre en majúscula, diguem-ne. L'altre que ets tu, ja no és l'altre, perquè allà el noumen, no sé si recordeu que en el nivell 0 les 26 àrees desapareixen i se'n fan una. És a dir, del 0 surten l'1, el 2, el 3 amb les 26 àrees i quan arriba al 0 es tornen a reduir a una sola cosa. És a dir, no hi ha una bola 0. El 0 és un punt només. I aleshores allà és tot. Ja us he dit que el nivell de la meditació no anul·la la concentració. Doncs bé, la contemplació no anul·la ni la meditació ni la contemplació, sinó que no ho té tot. I llavors el que fas és connectar amb el centre de l'univers. Això és mentalitat oriental però explícita, no us penseu que ho invento jo, que els idealitzo. Ells busquen això, ells busquen això. I quan jo explico el curs bíblic, doncs faig 3 nivells, el nivell que dic individual, el nivell col·lectiu i el nivell còsmic. El nivell individual explico el nivell 8, la part aquesta mística, la part espiritual. En el nivell 9 explico la part mística i col·lectiva, el poble de Déu que diuen els jueus. I en el nivell 10, doncs, la unitat, l'espiritualitat còsmica, que és la cataolos, la catolicitat, que vol dir cap a l'uòlic, cap a l'universal. D'acord? Bé, doncs també és interessant aquí el tema de l'art, oi? Que en el Paleolític superior tenim mostres d'art claríssimes, les pintures rupestres, encara que es discuteix molt que en aquell temps que estaven en uns nivells molt rudimentaris, molt de la part intuïtiva, diguem-ne, doncs tinguessin una consciència clara de la noció d'art, no la tenien, segurament. L'art la tenien molt barrejat amb altres coses. Hi ha qui diu que la noció d'art clara no es té fins al segle XIX, segle XVIII, amb Bogart, Hegel i tots aquests. Però, doncs, les pintures rupestres que segons sembla poden significar moltes coses, a més d'art, també significaran. Són una meravella d'art que avui dia poden competir amb l'art més modern. I un dels misteris de l'art és que és més, és temporal, en el sentit que sempre canvia, però és atemporal en el sentit d'una evolució, diguem-ne, com la ciència, que és acumulativa. L'art no és acumulativa. La ciència també té ruptures, però és més acumulativa. L'art no és acumulativa. És a dir, cada etapa té la seva gràcia i no desvirtua les etapes anteriors, que són diferents. També sembla que en aquest moment apareix no solament la base de l'art, sinó la base de les matemàtiques i de la ciència i tot això, l'aritmètica. L'aritmètica ve precedida d'una cosa que tots els nens fan, que és el col·leccionisme, que és el fer conjunts. No la teoria de conjunts, que és una cosa molt moderna, sinó la pràctica de conjunts. El col·leccionisme no és més que practicar conjunts. Posar una capseta de les xapes de Coca-Cola, amb una altra capseta de les petxines de la platja, fer col·lecció de segells, fer col·lecció de minerals, classificar que són subconjunts, fer subconjunt d'un mateix conjunt, etc. Tota aquesta operació porta cap a l'aritmètica, però encara no és l'aritmètica. Hi ha indicis en els deixalles, en el que queda dels jaciments, doncs que hi havia col·leccionisme en aquell temps. Però l'aritmètica, a sobre del col·leccionisme, hi afegeix una novetat, que és l'ordre. L'ordre és el control dels elements d'un conjunt. I és importantíssim. Si tu tens una capseta amb pedres blanques
no? Doncs tens 25 pedres blanques, ja saber que són 25 ja és un començament d'ordre, però són el que són els números cardinals. Aquí hi ha 25, 1, 2, 3, 4, 5. Però quan es acaben comptant és per qui no els has comptat. I en canvi una altra cosa és dir, es posa un fila, i aquesta és la primera, aquesta és la segona, que són els números ordinals, és posar ordre. Això una miqueta és la filosofia de l'aritmètica, que ens l'haguéssim d'explicar quan l'apreníem a les escoles, i no ens ho van explicar, ens ho feien així només de carretilla, però té molta intenció això. És dir, l'ordre és saber cada un dels elements d'un conjunt quina posició exacta té respecte de tots els altres elements d'aquest conjunt. I per tant, així com la cardinalitat pertany, diguem-ne, a la part d'objecte cap a l'ús científic, la part de la ordinalitat pertany a l'ús metafísic, perquè recordeu que aquí hi havia el principi de totalitat i aquí el principi d'identitat, que era de cada una de les parts, no? Cada una de les parts no és l'altra, de les 25 cada una no és l'altra. Això és el número cardinal. El número ordinal és que no solament cada una no és l'altra, sinó que estan posades d'una manera que cada una sap quina posició ocupa respecte de totes les altres. La que ocupa la posició 3 no es confon mai amb la que ocupa la posició 22, de les 25 que n'hi ha. Queda claríssimament. De darrere hi ha la 21, després hi ha la 20, després hi ha la 19, tal, etc. Això és ordenar. Per tant, doncs, fixeu-vos com hi ha art, hi ha ciència, hi ha metafísica i hi ha mística. Em sembla que una miqueta hem explicat els 4 punts cardinals del paleolític. Aquesta aritmètica porta, això els que hagin estudiat una miqueta seriosament aritmètica saben que tot conjunt, els anells i aquestes coses de números, doncs porten operacions, la suma, la resta, la multiplicació de la divisió. M'agradaria entretenir-me amb la filosofia de la suma, coses d'aquestes que no tenim temps, és a dir, deixem-ho de moment i tal. Sembla que la causa o el peu pel qual suposem que tenien aritmètica és que hi ha un procés cada vegada més rigorós d'intercanvi en el mercat. En el principi us deia que era un intercanvi de mercès, de regals, com en la nit de Nadal, no? I que llavors el que es tractava era de sorprendre l'home, i per tant de deixar-lo xafat per la generositat teva. I per tant no hi havia aritmètica. Però en canvi doncs, sembla que aquí en el període aquest paleolític superior comença a afinar-se una mica més i comencen a haver intercanvis en què s'intenta que el que es dona i el que es rep sigui semblant, és a dir, que siguin unitats, siguin números. 3 una cosa que valgui menys, contra 2 una cosa que val més. M'enteneu? Però esclar, això representa aritmètica i regla de 3 i coses d'aquestes, i operacions de suma, resta, multiplicació i divisió. Un altre tema interessant, que és també una suposició, però està bastant fundada, és que en aquest període doncs, domina la dona, sobretot més que la dona la mare. O sigui, que primer hi havia un viriarcat que dominava l'home, després hi havia un gerontarcat que manaven els vells, homes i dones. Sempre hi ha l'assemblea conjunta de tothom, directa, de democràcia directa. Aleshores, a partir d'aquí del paleolític superior, doncs apareix el matriarcat. S'ha de distingir matriarcat i matrilineat. El matrilineat sembla que és antiquíssim, potser de sempre. El matrilineat vol dir que se sap que els fills venen de dona i de mare, i no se sap que vinguin de pare. I per tant hi ha la nissaga, és a dir, la successió es fa per via materna. Això és el matrilineat. Però una cosa és que la successió es faci per via materna i una de les conseqüències era que l'home deixava casa seva o el seu clan o sigui, s'anava per la dona. I una altra cosa és que a partir d'aquí cada vegada la dona va agafar més importància. I sobretot la dona àvia, la gran àvia, la gran mare. D'aquí surten les idees animistes d'una espècie de cosa que es comença a semblar a Déu, que encara no hi ha Déu, que és la gran mare universal. Això de la contemplació que us deia era ficar-se en el si de la gran mare de l'univers. Tot l'univers es veia com una mare. Això, doncs, inclús els primitius sumeris parlaven de Tiamat, que era la mare universal, i altres també religions en parlen així. En canvi, el matriarcat ja és una cosa una mica més forta. Pertany
arge, matri, acat, arge. Veieu que aquí dalt posa arge. Així com el paleolític inferior i mig sobretot construeixen aquesta part, el paleolític superior corona això i fa com una espècie d'estat, que encara no és l'estat clàssic, ja veurem, però que ja comença a ser una autoritat. La mare, en realitat, l'autoritat real la porta encara l'assemblea de tots. Però aquesta mare adquireix una autoritat moral molt gran per damunt de tot. Aleshores, doncs, un dels arguments que es dona de tipus comunista, de tipus marxista, de tipus materialista, és que sembla que cada vegada escassejava més el menjar i cada vegada l'home, els tòtems anaven més lluny. I moltes vegades ja, dintre del tòtem l'home anava lluny i es quedava la dona. I aquí va venir un període glaciar molt fort. Les persones van tenir d'amagar en coves. I mentre l'home estava rotant per allà, la dona tenia moltes hores a la cova dels fills. I va descobrir, per casualitat, que amb una llavor que queia sortia un cereal, sortia una planta, no? I llavors va descobrir una mica el principi de l'agricultura. I després també sembla que tenien sal perquè la necessitaven i posaven sal a la porta i venien els animals a llepar la sal. I aleshores, doncs, perquè els hi faltava sal. I aleshores doncs, van observar els animals i van veure com s'aparellaven animals i van descobrir, diguem-ne, la ramaderia. I poquet a poquet, cuidant els animals i fent un hortet allà mateix a la vora de la cova, quan l'home arribava sense cacera, fracassat, la dona li posava les amanides precioses allà i després un conillet allà baix preciós, no? I aleshores va fer un èxit, i la dona va començar econòmicament a pesar més que l'home. I l'home que s'esforçava tant a aconseguir res, la dona quasi bé sense res no s'ho treia, no? I això diuen que és una altra causa possible del que se'n diu la protoagricultura i la protoramaderia, no? Una altra qüestió també en aquest temps, que també pertany a aquest nivell superior, és el tema de les federacions, que es conserven després d'allò que us vaig explicar, que les ordenacions socials es queden enrederides respecte de l'avanç econòmic, de les forces productives. Es troben, per exemple, quan els americans o els anglesos arriben als grans tribus de les praderes dels Estats Units, que és on va estudiar el Morgan Rousseau, no? Doncs que l'economia que portaven era del neolític, aquelles tribus, però en canvi l'estructura social encara era del paleolític superior i tenien les famoses grans federacions, unes federacions de federacions, unes federacions laxes, les federacions que servien cada unitat. I llavors es deien, el terme tècnic o és clan o és gens en llatí, gens gentis, això que diu la gent, la mala gent, per això. El nom gentilici, una persona molt gentil, vol dir que pertany a una gent, que no un clan. El clan, diguem-ne, era la unitat primordial, era la nació més senzilla, que hi havia més espontània, que havia vingut, que era matriarcal, és a dir, quan és matriarcal es diu clan, quan és abans es diu ordre. Doncs aquests clans es comencen entre ells a federar uns amb els altres, cada vegada més, fins a federacions amplíssimes. Els sioux, els iroquesos, els amantos, totes aquestes grups d'indis. Això penseu, per exemple, que els bascos, doncs hi havia 3 que ara en diem províncies, que era Vizcaya, Guipúscoa, Àlava i Navarra, després encara hi havia tota la zona de la Catalunya Nord i de l'Euskadi Nord. I mai en la història es van unir en un estat únic. Encara no ho han aconseguit mai, és la primera vegada és ara amb aquesta espècie de generalitat que tenen, no? Aquest Consell General Basc ho ha aconseguit, i encara tampoc és només una autonomia, però no havien aconseguit mai, havien viscut sempre escampats. El que passa que s'unien quan els convenia perquè tenien pactes federals entre ells. I el fedus, que us explicava abans, és la base metafísica, i el fedus amb totes les seves estructuracions, i posa la Constitució, doncs amb les estructures socials corresponents, que en abstracte era la llei constitucional i els continguts de les lleis, dels decrets, etc. del dret. Tota aquesta part, diguem-ne, d'aquesta estructura, recordeu que per aquí passa la línia de les estructures, tota la part aquesta de l'estructura era contrapesada amb la part, diguem-ne, de la fides, de la part anímica, espiritual, de les vivències, etc. Subjectives, però fixeu-vos que la paraula subjecte es refereix al subjecte comunitari, no al subjecte individual.
autodeterminació, sobirania, l'assemblea aquesta que us deia, l'assemblea que diuen en grec. Doncs, tot això. El Morgan va descobrir aquestes federacions allà, però després, per exemple, l'Engels, que té un llibre que us els vaig recomanar, que té l'origen de la família, la comunitat privada de l'Estat, doncs explica que a Grècia també existien, que se'n deien les anfictionies, que eren grups de 12 tribus. Després a Roma també hi havia les fratries, i estaven per damunt de les gens. A la Bíblia també s'explica les 12 tribus d'Israel, i les 12 tribus dels àrabs, i les 12 tribus dels arameus, i totes 12 tribus. Normalment posaven 12 perquè es tornaven, hi havia una espècie d'espai federal, sabeu com que diuen a Mèxic, un departament federal, a Washington, doncs les federacions tenien un centre, que era un centre sagrat, i on hi havia enterraven els morts, on feien la festa, etc. I en aquest centre solien guardar el foc, perquè si se'ls apagava una tenda d'aquelles, es podia tornar a encendre. Hi havia un que vetllava el foc tot el dia i tota la nit. I llavors es tornava cada tribu o el que sigui, i llavors cada mes hi havia una i per eren 12. El número 12 sembla que és el d'això. O sigui, la importància del 12 o del 7, això ve després, no? Sí. És casual. O és utilitari, o són conveniències, però que surten d'una manera accidental. Sí, abans li van donar després, el fet que fossin 12 no. Exacte. Una cosa essencial en les federacions és que sigui un tracte entre iguals. I el d'iguals no vol dir que no siguin diferents, pot ser molt diferents que vulguin, però iguals vol dir que no estiguin iguals en altura, que no tinguin un esforç que l'altre. I lliures, és dir, que sigui un pacte lliure. En aquest sentit, és al revés del que es fa ara. Avui dia, quan la gent desconfia, fa pactes. És a dir, la gent vol fer escrits perquè no se'n fia. I l'escrit queda. I llavors passava al revés, només escrivien quan se'n fiaven. És a dir, que l'escrit no era més que la concreció, l'expressió estructurada de la fiança, de la fe. I consideraven que l'escrit no tenia importància, no tenia importància de la fe. I això és evident, que ara és així. I l'escrit es podia canviar des de la fe. Fixeu-vos que encara hi ha un resquici d'això, que les constitucions democràtiques diuen que el Parlament està per damunt de la llei, de la Constitució. És a dir, que el Parlament pot canviar la Constitució. És a dir, que l'entitat sobirana està per damunt dels pactes que fa. I es poden canviar sempre que vulguin, a condició que estiguin tots d'acord. No que hi hagi consens. No que hi hagi consens hi ha d'haver fe, d'haver confiança. Si no surten els consensos com aquell de la transició que és terrorífic. Doncs deixem-ho. I això de la importància dels números em sembla una cosa bastant important, perquè els números realment tenen una importància en ells mateixos, però no pas el 12 o el 7, sinó el 3, per exemple, doncs perquè hi ha uns principis matemàtics. El 12 també, i el 7 també. O que sigui per ells. El Pitàgores treballa molt bé, això. Treballa molt bé. Sí, i altres, sí. Perquè, per exemple, un 3 determina... Això que tu dius dels números jo ho dic dels pactes, també. És a dir, perquè al fi al cap tot aquest tema de les matemàtiques, la lògica, la lògica i la ciència és la que controla a nivell social els pactes. En canvi, el de les 12 tribus no té explicació. Però jo vaig amb un altre interès, ara. Vaig a l'interès de que, encara que jo dic que el principal era l'ànima, no obstant, el pacte és importantíssim, perquè al concretar pactes es veu la voluntat de la gent. És a dir, la gent no es baralla quan està enamorada, es baralla quan s'ha de dir qui frega els plats. Explico, no? Què passa, això? Per tant, si dues persones o un grup de persones formen una comunitat molt enamorada i estan molt ben avinguts, però no en concreten res, és molt probable que en concretin se baralli. Perquè l'estructura té una dinàmica i una autodeterminació pròpia. És a dir, 3 i 2 són 5 encara que no t'agradi. És a dir, que una mica el que deies tu estic derivant cap a una altra cosa, però en el fons és la mateixa idea. El fet de donar importància, els números tenen una importància. I les regles també, i les regles i les operacions i tot el que és estructural, doncs té importància. I té una importància en si mateix. Hi ha coses que no es poden fer d'una altra manera. I si algú entra en una comunitat no volent fer aquestes coses que no es poden fer d'altra manera, en el fons no és comunitari, encara que digui que estimi molt. Explico, no? I per tant hi ha una espècie de toma i deja, de deixar i anar, que s'ho diu de baix, entre el que és formal i estructural, el que és vivencial i el que és místic, tot això, no? Hi ha una espècie de... I és interessant, diguem-ne,
concretar. I això no l'eix de simetria, no? D'on cal veure això, aquesta lògica. Bueno, aleshores jo ja deixo aquest tema perquè ens tocava l'altre dia i si no acabarem avui. Aquí parla de la decadència matriarcal. Doncs jo soc de l'opinió que la decadència matriarcal va venir per una cosa aliena a les dones, als homes i als mares que es va venir. És a dir, va venir perquè era un èxit tan gran, és a dir, hi havia tanta plusvàlua. És a dir, l'home, fixeu-vos que l'home primitiu té la naturalesa en contra i la por li ve de la naturalesa. Avui dia passa al revés, la naturalesa té por de l'home. És a dir, la naturalesa pobreta està a zero, quasi bé. I és l'home que s'ha d'autodominar i autopoderar per no acabar d'esparlar de la naturalesa. És a dir, l'home ha canviat. Ha girat al revés des de llavors fins ara. I s'ha girat al revés, és a dir, aquest poder immens que té l'home, que és capaç de triturar la naturalesa, i que actualment la naturalesa no té cap problema per l'home pràcticament. És a dir, és qüestió de diners, quasi bé. Si podia fer les coses més rares, si es podia imaginar. Les conseqüències les volíem, això és una altra història. Però la visió de la naturalesa també ha canviat, no són nova. La visió de la naturalesa, perquè ara la naturalesa no la veiem com una cosa bona. Però ells no ho veiem com una cosa dolenta. És el mateix que deia jo, és Però la veiem com una cosa la veiem bona però la tenim dominada, m'entens? La veiem bona però la tenim dominada. Si no la tingués dominada no la veuria com a bona. Quan podia entrar un tigre a casa no la veies bona, la naturalesa. Però ara com que no tens el tigre a casa la trobes boníssima i no hi ha ni una mosca, imagina't si és com a bona la naturalesa. Bueno, no en tinc ni de fixir. Doncs, perquè a més hi ha detergents i tot el que vulguis, no hi ha ni polls, no hi ha res, i ara és boníssim. Mosques. És a dir, els esclaus són boníssims quan no es rebel·len. Entens? I els gossos són molt millor dels gats perquè sempre lleven. Bueno, etcètera, vull dir, tinc moltes coses aquí. Però el que vull dir és que hi havia, és a dir, l'organització de l'home, social i la seva potència mental i tot el nivell 8 i tot plegat, anava tan bé que l'home anava creixent. Recordeu que parlàvem de la relació entre demografia i equilibri social i tot plegat. És a dir, que si hi ha riquesa però augmenta molt la demografia es torna a menjar la riquesa una altra vegada, no? I això va passar. Però no estic completament d'acord. Bueno, deixa'm continuar de tota manera. Si no, no veig la idea global del que vull. Sí. Bueno, de tota manera, digue'm, a veure, què dius? No estic d'acord amb el sentit que la naturalesa, això que és el por de la naturalesa, i si no és veritat. Perquè els animals, o sigui, un s'acostuma a la naturalesa, com un animal. I, per exemple, el fluix... Un animal s'acostuma, o sigui, treu tota la seva vida la treu a la naturalesa. Bueno, ell és naturalesa. Si plou, ara ens molesta que plogui, perquè ens mullem, però al contrari, ara és el moment de dutxar-se, de rentar-se. És el moment adequat per... És com una dutxa. No sé què m'estàs dient, perquè m'estaves dient que la naturalesa és bona. I tu dius que no, que per l'home no és bona perquè em mull. I què crec, és bona o no és bona? Perquè ens hem portat, però la naturalesa en si, la naturalesa és bona. Això no vol dir amb ella, està bé. Estava parlant dels homes, no de la naturalesa. I dic que per als homes la naturalesa avança en un perill. No, sempre és bona la naturalesa. Bueno, era molt bona, però fugia del tigre. I el matava. Sempre era bona, però matava el tigre. Era una cosa natural. Natural, sí. Això és el que vull dir. Vull dir que és natural que l'home matés el tigre. Sí, però és que resultava que jo parlava al principi el tigre matava l'home. M'entens o no? Però ha arribat un moment en què no solament l'home mata el tigre, sinó que quasi ja no queden tigres. I l'home ha de procurar protegir el tigre perquè no desaparegui. És exactament al revés d'abans. L'home s'havia de protegir del tigre i ara és el tigre que s'ha de protegir de l'home. Això és el que he volgut dir. Si estàs d'acord amb aquest cas? Sí. Bueno, aleshores, doncs, l'opinió meva és que la humanitat, perquè el paleolític superior s'acaba cap al 15.000 abans de Jesucrist aproximadament, en els llocs on s'acaba primer, perquè va durar molt a moltes llocs, però s'acaba quan ja la humanitat ha completa tota la Terra. I Amèrica també està tota plena d'homes, ja, i l'Austràlia i tot això, tota plena d'homes. I esclar, l'home ja no pot expansionar-se. Llavors comencen a haver-hi crisis per falta de qüestions econòmiques. I per tant, doncs, és un procés natural que passa a totes les espècies, diguem-ne, en aquesta línia teva, passa a totes les espècies, és a dir, que arriba un moment que arriben a tope i les expansions de les espècies són ràpides. La humana va tardar 4 milions aproximadament a fer-se, que no és massa ràpid, oi? I, en canvi, doncs, la majoria d'espècies passen
molts milions d'anys estables o amb oscil·lacions petites o a vegades desapareixen. No? Però vull dir que els insectes, per exemple, doncs, es van expansionar amb un insecte qualsevol, l'Anopheles, per exemple, es va expansionar suposa en 4 milions d'anys i ara porta doncs, quasi 1.000 milions d'anys sense expansionar-se. És a dir, que només existeix en les mides en què pot, no? En el que li permet els recursos, etc. Explico una mica. No és l'home per arribar en aquest tope. I aleshores jo el que vull dir és que aquí acaba la història de l'home com a animal. És a dir, inclús des del punt de vista del nivell nou, del nivell de les col·lectivitats humanes s'estructuren en gran part amb el mateix estil dels animals. Tenia ja algunes innovacions, com són els estris, algunes coses que hem dit, però aquestes innovacions, que són les que li donen la preeminència, no li resolien fins ara el problema d'arribar a tope, d'ocupar tota la terra i d'explotar els recursos. Aleshores, els primers indicis de superació d'això els aconsegueix la dona amb l'agricultura i la ramaderia. Hi ha altres cosetes que es van descobrint, artesanies, coses, la millora d'estris, etc. I aleshores, doncs, la dona es va fent forta. I aleshores, el nostre amic Agustí Xaló diu que, perquè sembla que fins aleshores no hi ha cap guerra important entre grups, entre ètnies, no hi ha guerra, i a partir d'ara apareixen totes les guerres. Això també passa amb un galliner, és a dir, que quan les gallines estan soltes no hi ha guerra, i quan les gallines estan tancades amb el galliner i es troben apretades i amb un espai vital insuficient, entre elles s'ataquen. Ja us vaig explicar que les ratetes de aquella pel·lícula Miquí d'Amèrica, no sé si us vaig explicar, no? És a dir, posem les rates en una situació d'apretament i comencen a agredir-se els uns als altres. Doncs l'home li va passar igual, va començar a agredir els altres. L'Agustí Xaló diu que venia l'home, no portava res al sarró, la dona tenia molta feina amb l'hort i molta feina amb l'aviram, i aleshores li deia a l'home, bueno, nano, si tu no vens a ajudar-me a treballar i deixes de passejar-te per ahí, doncs llavors em vas pastar fang però no et vull. I es va començar el que se'n diu el matrimoni de servitud. I això del matrimoni de servitud existeix, és a dir, els etnòlegs tots en parlen del matrimoni de servitud. I a la Bíblia també està testificat. És a dir, que l'home, abans de casar-se, la dona li obliga a servir a la ramaderia o a l'agricultura. En la Bíblia és la ramaderia, però en altres llocs hi ha agricultura, encara es practica a Austràlia, etc. altres llocs, no? I aleshores, fixeu-vos que aquí s'inventa el treball en el sentit negatiu de la paraula treball. Vol dir tripàlium, que és un instrument de tortura que tenien els romans, de 3 pals, per trinxar els ossos dels esclaus que no volien treballar. Doncs el treball com a cosa forçada. Una altra cosa és en català distingim treball de feina. Feines de fer. Es feien moltes coses, caçaven animals, es feien moltes coses, però ho feia tota la col·lectivitat i ho feien a gust, ho feien per necessitat, tot el que vulguis. I una altra cosa és que diuen, si no treballes, no et cases. L'altra qüestió d'això és començar a comprar l'home, el treball. És tota la tesi marxista, diguem-ne, no? De l'origen del treball, no? El treball comprat. És a dir, comprar la força de treball. I aleshores, doncs, a la Bíblia passa que està 7 anys per guanyar-se la dona. I encara que tenia 2 filles, el tio aquell, que era una lletja i l'altra maca, i ell s'havia enamorat de la maca, doncs, de la nit de noces, com que no tenien llum, li va posar la lletja a la tenda. I el matí següent se'n va adonar que s'havia equivocat de dona. I aleshores l'oncle li va dir, mira, si t'estàs 7 anys més de ramader meu, en donaré l'altre també. I així va estar 7 anys i va tenir les dues. Bueno, això és molt poc exemplar, però vaja, és bigàmia, però és que ells tenien molt lliures. Doncs això és cosa de la Bíblia, diguem-ne, coses que tenien més, a la Bíblia i altres llocs, inicis de totes aquestes coses. I aleshores, doncs, sembla que això va anar aguditzant la tensió i al final va esclatar que amb un clan d'aquestos un home va agafar la dona que volia i va fugir. Perquè en la Bíblia també està testificat una cosa que diuen també aquestos, del Morgan i aquestos, i és que les dones, per fer la punyeta, perquè els homes treballessin, es casaven amb homes d'altres llocs que fossin més dòcils. I els buscaven dòcils. I l'home, que era una mica rebel, es quedava sense dona. I per tant la culpa del pecat original de la dona, com es fa, i aleshores va començar la guerra per culpa d'això. Bueno, això ho diu Agustí Xaló. Hi ha indicis, aquestes coses d'aquestes, hi ha indicis. I aleshores això inclús
sortir sí que hi ha molts més indicis que és el que diuen el rapte de dones. Inclús ja avui dia els gitanos ho fan d'una forma ritual i els indis, els negritos d'Austràlia ho fan de forma ritual, és a dir, que encara que no, sí. I s'ajunten d'amagat el pare de la dona i el pare de la dona i pacten el rapte. I llavors, doncs, el noi rapta la dona i aleshores s'indignen i s'amenacen ritualment. I al cap d'una setmana fan les paus i tal, i s'arregla tot, no? Però això és un reste que els hi queda de coses primitives que passaven així. Aleshores, doncs, les primeres guerres eren molt petitetes de volum humà, però eren rabioses. I l'home que fugia amb la dona és com allò que us vaig dir de voler comprar un terreny de sepultura, que era una cosa impensable, perquè les dones i els homes eren del clan, no es compraven i es venien, i no hi havia propietat privada ni coses d'aquestes, enteneu que vull dir de les dones. I aleshores, endur-se una dona era trencar l'ànima col·lectiva, trencar el patrimoni col·lectiu i trencar-ho tot. Era un desastre del baix del clan, era el trencament del clan. I per tant, el trencament de la col·lectivitat. I per tant, és una recessió de tot això que s'ha adquirit cap enrere una altra vegada. I s'ha de tornar a començar. L'home fugia, aleshores la dona normalment ho feia sense voler, ella, es feia contra la seva voluntat. I aleshores l'home que poguera caçar tenia de lligar-la, perquè si no se li escapava se li tornava al clan. Tenia de viure en llocs molt inhòspits i molt amagats perquè el clan dictava sentència de mort inexorable, anatema, perquè no podia ser, i perseguia la persona en vida o mort, i si ell matava alguns del clan a l'altre, allò que queda cara a Sicília, aquella espècie de cadena, que mentre es quedi un del clan, té de venjar aquell acte. I aleshores, és dir, moltes màfies i coses d'aquestes segueixen aquests costums encara. I aleshores, doncs, per tant, una de dos. O el tio anihilava el clan o el clan anihilava el tio. Però era mort. Això és la noció aquesta de genocidi, d'anatema que hi ha en els escrits antics. A la Bíblia, per exemple, Josuè és condemnat per Déu perquè ha entrat a Jericó, no va ser una altra ciutat al costat, es deia, no recordo com se deia, doncs, i no va passar tot a l'anatema. Tot. Perquè és que el tio aquell, res, ni els bous, ni els ases, ni res, tot arrasat. I no es podia quedar res. Bueno, ells sí, ells quedaven tot el que podien. És que el que era el sacríleg, ells sí, però viceversa, si ells s'establien i venia el clan, arrasava tot. Els que encara eren purs, per dir-ho, encara tenien el mètode antic. Hi ha una diferència, és a dir, i això dura molt històricament. És a dir, hi ha pobles que encara, per exemple, quan el Juli César conquesta les Gàl·lies estaven ocupades pels celtes, que eren uns pobles indoeuropeus com els germans que estaven a l'altra banda del Rin. Però els celtes estaven tots barrejats entre ells perquè hi havien entrat aquí. I els germanis, que encara estaven a l'etapa patriarcal, estaven tots en pau. I els mateixos celtes, els gals, miraven a l'altra banda del Rin i no entenien que aquella gent estava en pau. I ells estaven en guerra. I els hi van dir germans. Germans, la paraula germànic, ve que eren uns pobles que s'agermanaven entre ells, que feien grans federacions i estaven a la part de benvinguts. Les federacions eren per ajuda mútua, al principi, de tipus econòmic, respectant molt el cultural o ètnic de cada grup. I després, quan entra aquest període, els que es conserven encara del sistema antic, a més és per raons de tipus defensiu. I surten els imperis, que és la unió per defensar-se, la unió defensiva. Però el matriarcat que existia encara, que coexistia amb el que serà el patriarcat, doncs és defensiu militar, però no és ofensiu. L'ofensiva la portaven els patriarcats. Aleshores, doncs, jo explico que els bascos tinguin el seu idioma perquè van ser els únics que eren matriarcals quan van arribar els romans a la península. Es va barallar amb tots els celtibres que hi havia per aquí i els bascos eren els únics que estaven transgressats, diguem, històricament, que estaven encara en el període matriarcal. I aleshores, quan van arribar els romans, doncs no van voler-se barallar, els hi van cedir els valls més maques, més fèrtils, la vall de l'Ebre, la vall del Duero, l'alta vall del Duero i la vall del Garona, que estaven ocupades per bascos. Els bascos van retirar les muntanyes, alguns es van quedar i es van latinitzar, i el castellà és llatí molt parlat per bascos, i el gascó també. I els que es van retirar les muntanyes, els romans no els van fer res, els van combatre de res, i estaven conservant tranquil·lament el seu idioma, no van haver vivint malament, però amb un bon idioma. I això els he explicat als bascos per la ràdio, per la televisió, és dir, vosaltres
teniu l'idea gràcies a la no violència, gràcies a la no violència. Bueno, si quedem tots parats. Doncs, aleshores, comença, primer de tot, la família. És a dir, d'aquestes, diguem-ne, 86-95, la 86 és la família. No sé si val la pena que torni a posar-vos. Això ho té temps, avui, tots els portats, això. No veus? Però no estic compartint. Quan? No has arribat a explicar? Llavors no has fet o què és? És que és l'últim dia, el problema és que és l'últim dia. És que ens hem fet una confusió de les que ens falta i després que tenim. Això és un sopar, Tot allò del diencèfal, del mesencèfal, del romboencèfal, tot allò ho teniu o no ho teniu? Sí. No ho teniu tot? Si us falta és anterior. És que es falta una sèrie anterior, tot allò del neurovegetatiu. Això ho teniu, això? Si no ho teniu tot, només falta. Tot això ho teniu tot? Sí, això. Home, estupendo. I això també ho teniu tot, això? Sí. I això ho teniu o no, això? No. Sé que només falta això. Bueno, aquest i l'anterior i un altre que me fas la sèrie. Tres. Bueno, aquests us prepararem pel pròxim dia. Com dia aquest els humanos. Bueno, fixem-vos que, diríem d'una manera ràpida, al principi l'home que surt amb una dona raptada, aquesta dona la té lligada. Els fills se'ls ha de vigilar moltíssim que no se li escapi. Els fills tenen nom i el pare, i aquí surt tot el Freud, allò del Freud que diu que els nens, els nois, doncs maten el pare, o si no el maten psicològicament, per ser ells. El Freud es pensa que és l'origen de la humanitat, i això és cap al 12.000 abans de Jesucrist. És a dir, feia 4 milions d'anys que l'home existia i tot el que us he explicat jo abans, el Freud res de res. És a dir, però esclar, també és que es comprèn perquè aquí és quan comencen les crisis. Que és quan el dia psicològic és tot això. Enteneu? Per tant, és una mica, de tots els canvis històrics que n'hi ha hagut molts, és el més radical de tots, Puigdemont. Ell explica moltes coses, explica el tema, per exemple, de l'opressió de la dona, explica el tema de les crisis psicològiques, explica el tema del trencament de la societat en classes, dominants i dominadors, etc. Totes aquestes coses tenen la guerra, tot això arrenca. És a dir, l'home, una vegada ha ocupat la terra amb les altres espècies, ha d'inventar-se una novetat per sobreviure i no per sobreviure, i per expansionar-se. I la inventen, ja veurem. La inventen, però li crea uns desajustos que encara no han tingut temps d'ajustar-se. Senzillament no sap ajustar-se. I per tant, la idea de fomentar el globalisme és molt bona per ajudar a aquest ajust. Igual com l'home matriarcal va arribar a un període d'un gran esplendor, que l'he passat molt de pressa, però vull dir, abans de tota aquesta decadència, diguem-ne, doncs la matriarcat arriba a un gran esplendor. I l'home venç a la naturalesa i s'instal·la tranquil·líssimament i pot fer el que vulgui amb un cert respecte a la naturalesa, etc. Però esclar, allò era el fàcil, enteneu? Era el innocent, era el paradisíac. En canvi, doncs, ara el difícil és l'home que de tot en fa una eina, en fa una possibilitat artificial de canviar-ho, etc. I generar una segona naturalesa, una segona innocència, que diu pànica, doncs és dificilíssim. I a veure què és el maco, que n'hi ha gent maca, vull dir que s'ho pensa que és maca, que té la solució per tot, no? Però juntar tot això és un problema terrible que no hi ha ment humana actualment que ho sàpiga fer encara. Doncs primer es refà una sèrie de nivells de tipus col·lectiu, que el primer és la família. Us vaig dir l'altre dia que la família ve de famulus, famel, que vol dir esclau, vol dir servent, perquè la dona i els fills eren esclaus del home. I l'home era el pare. Pater, etimològicament es discuteix si pare i poder venen de la mateixa origen. És a dir, no l'home, sinó el pare. I aquí surt el patriarcat. La família es va a poc ajuntant en diverses famílies i al final es fan tribus i després es fan cada vegada més amples, ja veurem quines coses.
dir, són tribus nacionals. En aquestes famílies, multifamílies, tribus, el pare, com que si s'ajunten diversos pares, és la classe dominant i és una classe guerrera. Al dir guerrera vull dir mandos, que dicen, guerresals, perquè els pobres tenien guerrers els fills i què fos, no? I altres esclaus que s'anaven tenint. Perquè de seguida surten esclaus de guerra d'aquí. És dir que tota l'esclavitud d'aquest temps que estem explicant ara és l'esclavitud tova. I la servitud que tenia la dona i els fills és una servitud tova. És a dir, l'home estimava la dona i estimava els fills. Però davant de les circumstàncies els tenia de tenir molt regles. Això és la pàtria potestas del dret romà. El pare, així com el romà diu que quan es fa un crim s'ha d'haver-hi judici, s'ha d'haver-hi advocat defensor, s'ha d'escoltar el reu i tot això. Si un pare mata el seu fill o la seva dona, no s'ha de fer judici, no s'ha de fer res. Dintre de la família, l'estat de tot sempre. La gens romana internament era brutal. Però hi havia amor, hi havia tal. Una imitació de tipus espiritualista d'això són els benedictins. L'àmbers, l'abat benedictí, doncs estimen els seus però li han de fer obeir. Però no l'han d'obeir com obeeixen els jesuïtes en el general dels jesuïtes, que es diu general, que és una militar. I segons les constitucions s'ha d'obeir com un cadàver és portat aquí per allà, doncs el general ha de portar la gent com els cadàvers, que no poden protestar. En canvi els benedictins són al revés, tenen bon d'estabilitat, vol dir que fan com una família, diuen pare en el seu jefe, etc. No? I també aquí en aquesta fase primera, que veurem que hi ha una fase molt més dura, doncs aquesta fase primera era tou. I també quan feien un deixó de guerra, primer els mataven, feien l'anatema. Però llavors després van anar aquest baixó, el que passava era que estaven esquilmant la societat i que era molt més, inclús econòmicament, més útil no matar-los, sinó que vinguessin a treballar. I aleshores només mataven el cap, se li menjaven, per exemple, en Mèxic se li menjaven el cor, per indicar que era un valor molt gran, que s'emprava el vençut en el vencedor, perquè hi havia coses rituals, molt sèries, molt maques, i a més el gran vençut volia que el matessin, per un home. Ara, els altres, els de sota, entraven a formar part de la família, i eren família. I això, per exemple, la Bíblia Brown, que una família que eren 50 o 60 i que tots eren fills i molt menys, eren esclaus, diguem, servidors. I els vivien com els fills i com la dona, i com el bou i com l'ase. Que fills, dones, bous, ases i servents eren totes classes de coses que estaven a sota, però paternalísticament. Aquí a Catalunya un exemple d'això una mica semblant són les colònies de Llobregat i del Ebre. No sé si algú les ha conegudes, però l'amo era un patriarca, cuidava molt de tot, posava molts diners perquè ell estigués bé, els paternalista. Què? Paternalisme. Hi havia unes assegurances socials, hi havia teatre, hi havia coses allà dintre, hi havia capellà, pagava l'església, pagava tot, però a les 8 del vespre tancava. Ningú podia sortir d'allà. I això és típic d'aquest període d'aquí. Aleshores, aquesta classe social superior és la primera forma d'estat en el sentit marxista de la paraula. Jo distingeixo, crec que hi ha dues funcions en l'estat. Una és l'autoritat, com un director d'orquestra, que ha de dirigir. I quan una cosa complexa es necessita que algú que dirigeixi, que és un servei. I la finalitat és obeir el poble i buscar-li el seu bé màxim, és a dir, les coses de conjunt, unificar-los perquè li vagi més bé, que augmenti les llibertats, que augmenti tot això. I una altra cosa, la definició d'estat de Marx, que és un instrument al servei de la classe dominant, per dominar la classe que és dominada. En aquest sentit, doncs, apareix l'estat ara, que és un trencament. Aparentment l'estat, els estats democràtics, doncs sembla que són per la majoria i tal, però domina el mecanisme d'opressió. Inclús quan protegeixen, quan es fa el Dia Mundial de la Dona, és una forma, és una protecció que és una discriminació que no pot. I només es pot posar una llei afavorint una cosa si és que aquella cosa està separada. Si no estigués separada no hi ha d'afavorir la cosa. Per exemple, jo conec a la Bíblia l'origen del dia festiu, el dissabte. El primer origen és en temps de Moravi, sembla, que són els acadis, molt antics, el 1500, així, abans dels europeus, doncs que veien que explotaven tant, una cosa que veurem després, explotaven tant els esclaus que se'ls morien. Llavors venien a descansar un dia al mes. I després se'ls seguia morint i venien 2 dies al mes, cada 15 dies.
i després van dir 4 dies al mes, cada setmana. Van dir el mes que era lunar, era un calendari lunar, i el van anar a posar els dies de descans no per alabar Déu, sinó per descansar la màquina, i engreixar-la, i fer les reparacions, i les coses històriques. L'origen és molt més pedestre. Què? Produeixi. Sí, senyor. Bé, una altra qüestió és el trànsit de la màgia blanca a la màgia negra. És a dir, aquells famosos primitius que eren els mantenedors de l'esperit col·lectiu es passen a ser els mantenedors de l'opressió col·lectiva, perquè el senyor no tingui tanta feina, i que en comptes de ficar la gent a la presó, cabals i fuetades, coses d'aquestes, els embauquessin amb misteris estranys, amb pors de déus castigadors i coses d'aquestes, i la gent tingués aquesta por, i llavors sacrificis humans i sacrificis de mena, i a sobre que eren pobres i explotats, encara tenen de donar colomins, tenen de donar bous, perquè els mateixin per seguir Déu tranquil. I aquí apareix Déu. I Déu apareix, no com a Déu, com el que tenim ara, sinó apareix com l'ànima del poble que ha fugit del poble i que s'ha de fer tornar. És a dir, estàvem la mar de bé, en el quart patriarcal, i ara estem malament. Què ha passat? I llavors s'encarrega el mag negre de dir: ha passat que heu sigut dolents vosaltres i els imaginets. I la culpa no la té el patriarca, la classe dominant, sinó la classe dominant. I això, doncs, per exemple, la de mitja Europa és claríssima. Es veuen els castells, les esglésies i els pobles. Una muntanya així, a dalt està el castell, aquí mig aigua l'església i a sota el poble. És a dir, que el fatiller, el bruixot, el sacerdot, i el que vulgueu, passa a ser un dominat dominador. I el Eric Fromm diu que el 80% de la població ja en tenia prou amb el bruixot. Des d'aleshores fins avui, diu això, I l'altre 20% eren més personals, que tenien més personalitat, aquests els tenia d'eliminar, matar o empresonar amb la força bruta. I això és el primer feudalisme. El feu, era aquests pactes, i a més hi havia tot un escalat de senyors, que es tenien uns pactes de fidelitat també entre ells, que encara ressonaven de l'antic, etc. Bueno, no ens entretenim gaire més, aquí moltes coses sobre la barbària molt interesants, però les deixem a part. I aleshores, doncs, apareix el primer intent de solució entre el 12 o 11.000 fins al 8.500 aproximadament. Hi ha un període molt negre, un període que inclús no hi ha ni estris bons, se'n diu microlitos, desapareixen, no hi ha rastres, sembla que hi ha una arrasada general, no hi ha jaciments pràcticament. I en canvi, ara vindrà una floració que no serà definitiva, sinó que serà provisional. Des del 8.500 de Jesucrist, abans de Jesucrist, aproximadament fins al 2.400-500 abans de Jesucrist. Per tant, uns 6.000 anys. 6.000 anys que són molts més que els que hi ha des del 2.400 fins avui dia. És a dir, que 6.000 anys que les coses es tornen a equilibrar bastant. És una primera reequilibració. Sembla que Plató ho descobreix, una edat d'or, etc. Què és el neolític? El període entremig del paleolític i del neolític és el dit mesolític, és el que ara hem explicat. I en el neolític apareixen moltes coses. Una d'elles, per exemple, és el que se'n diu la revolució neolítica, que és l'agricultura, la ramaderia, la ceràmica, després cap al final del neolític comencen el control dels metalls, de l'or, de la plata, i després del coure, del bronze i del ferro. Tot aquest procés. Tot aquest procés, diguem-ne, de descobriments tècnics. Això és el que fa dir el Marx, que aquí és on comença la història pròpiament humana. La història animal ha acabat i comença la història humana. Perquè l'home no viu només del que la naturalesa li fabrica, sinó que ell fa fabricar la naturalesa coses que la natural no donaria, en quantitat i en qualitat. I comença a arrasar les selves per fer camps això de conreu, etc. Això esclata sobretot en el proper Orient, perquè és el centre d'Euràsia i Àfrica, i allà hi havia una confluència de condicions físiques molt curioses, no en els rius, no en l'Eufrates del Tigre, sinó en les parts altes. Els rius estaven empantanegats tots, el Nil estava empantanegat, i era ple de mosquits i allà no s'hi acostava, després de les parts altes.
Resulta que hi havia, no sé si 5 o 6 classes o 7 de cereals diferents. I els cereals rendeix molt menjar. En canvi, per exemple, a Amèrica, doncs només a l'Amèrica del Nord i del Centre hi havia el blat de moro i no hi havia cap altre cereal. I encara el blat de moro perquè podia ser aprofitable es va tenir dignitat de mutar. Per això el seu neolític va arribar uns quants mils anys després. I després també al proper Orient hi havia una quantitat gran de ruminants i d'altres animals que eren domesticables com el cavall, etc. En canvi, a Amèrica Llatina només hi havia el llama, i estava a del Perú. És a dir, que en el proper Orient s'ajuntaven la ramaderia i l'agricultura juntes, amb moltes possibilitats. A Amèrica estaven separades, a baix hi havia ramaderia i a dalt hi havia agricultura, i no hi havia ramaderia. I això va enredarir molt tota l'operació, no? Que després va sortir espontani, sembla. Hi ha qui diu que van haver immigracions, doncs sembla més aviat al contrari. I aleshores doncs, això li dona una riquesa que tranquil·litza els ànims. Al 8500 apareixen les primeres muralles, però abans de les primeres muralles hi ha les primeres ciutats, que no són ciutats, són 4 cabanetes. Aquestes ciutats sembla que es fan per la unió federal de diferents tribus. És a dir, que totes les ciutats sembla que neixen de tribus. L'òpidum llatí vol dir fortalesa, és a dir, que s'uneixen per la defensa. És a dir, que viuen una en un territori, una altra en un territori veí, una altra en un territori veí, una altra en un territori veí, per exemple, 4, per exemple. I aleshores viuen cadascun al seu lloc, però quan hi ha enemics i en guerres, s'uneixen i en el mig fan una fortalesa. Cada vegada és una fortalesa que és una muralla així sense redintre. Procuren fer-la damunt d'una font, perquè si es tanquen allà dintre tots puguin veure. I quan ve l'enemic, deixen els conreus, es fiquen tots allà dintre, porten menjar i es tanquen allà dintre, es defensen. Aquestes primeres muralles van ser tan ben fetes, eren tan grosses, eren les més grosses de totes les muralles ciclòpies, que doncs no es podien. I allà dintre, si no se'ls acabava el menjar o el beure o alguna cosa d'aquestes, no hi havia manera. I va crear un equilibri defensiu important. És en aquest moment en què hi ha el culte a les grans pedres, els menirs, els volcans, els megalits i totes aquestes coses, doncs surten que no se sap ben bé per què eren, però sembla que doncs, va relacionat amb la part màgica i la part mística i totes aquestes històries, no? Però no ens podem entretenir gaire. Però, per exemple, Jericó, que és una de les primeres ciutats, les muralles de Jericó són del 8500 abans de Crist. I que és extraordinari. Bé, la primera ciutat. Això, diguem-ne, se'n deia en romà imperi. O sigui, imperi vol dir una unió per la defensa, que avui dia la gent es pensa que vol dir una altra cosa, sobretot després del Franco. Doncs, unió per la defensa. I l'etapa d'imperi, que és tota aquesta etapa del neolític, és una etapa molt bona. No és perfecta, hi ha guerres, però molt poques, i guerres que no acaben perquè hi ha la defensa aquesta que no hi ha manera de superar-la. Això és interessant, no tenim massa temps, però és interessant aquesta noció positiva de l'imperi, perquè hi ha a més la noció de ciutat com a imperi. La gent es pensa que les ciutats són les capitals d'una nació, i l'origen de les ciutats era una internació, era una federació de nacions. Distingien entre les nacions, les etnos i el demos, que el demos era el conjunt. Hi havia lleis per tots i lleis particulars i administracions particulars per cada cosa, no? És a dir, que hi ha... I quasi no existeix la nació pura, aquesta que volem Catalunya independent, no? Que cada nació té el seu estat. Això és racionalisme. Les nacions que no eren atacades no tenien estat, pràcticament. I es creava l'estat per defensar-se. Normalment, com que eren nacions petites, doncs s'ajuntaven unes quantes i feien un estat plurinacional. Per tant, el més natural és l'estat plurinacional, a pesar que això és independentista. Perquè una cosa és un estat plurinacional i l'altra és un estat centralista, com la història. L'estat centralista no, perquè, per exemple, si Espanya és un estat plurinacional, és essencial democràtic que a la Constitució hi hagi dret a l'autodeterminació, un capítol, perquè la gent es pugui separar si vol i juntar-se si vol, si no estan en plena igualtat, estan esclavitzats dintre del conjunt, m'explico. I formalment estem així, per tant, això és claríssim, que si algú va escoltar una polèmica terrible, ja vaig tenir per ràdio l'altre dia, doncs ja us ha arribat, ja? Sí. Us ha arribat. Doncs un punt era aquest, que ells deien que estaven en democràcia, i dic, per segons quines coses sí, però per segons quines coses estaven en democràcia.
dir, un estat constitucional necessita tenir un capítol a la Constitució amb el dret d'esperar-se, si no, és que no són iguals. Si no, estan presoners. És una presó de nacions, que és una altra història. I clar, aquestes confusions doncs generen una quantitat de conseqüències terribles. I la gent les té totes barrejades al cap perquè tenim uns mitjans de comunicació social que fins que el rector de Vella Sant Macià, perdó, és que es fa la carrera de periodisme, no, acabat ja, doncs canvia una mica, és un desastre. És a dir, es creuen, ells mateixos les mentides les van creient i al final les diuen, són convençuts i tal, no? Em deien que l'ETA mata, i però qui no mata fent guerra? Diguem-ne, un país que no mata fent guerra. Ells estan en guerra, diu, com estan en guerra i estan en pau i en democràcia possible? Ells no, ells volen la independència de la Veneçuela i estan en guerra, mira, i maten, ells. I encara, però l'hipercor, home, sí, mira, es van equivocar. Els americans van tirar allà a Kuwait, no sé on, allà, això, damunt d'un hospital i d'una escola, i sempre maten, no es vol matar a la sublevació civil, però se la maten. I no és que m'agradi, m'agrada gens, se'n furt, però vaja, que no els deixin lliures i no mataran, i ja està. Hi ha una cosa que s'ha de diferenciar, una cosa que em sembla que és molt fonamental, que és diferenciar els que s'armen per defensar-se, perquè sempre es parla per defensar-se, o els que s'armen per atacar. Molt bé, perfecte. M'has facilitat molt l'explicació. Ells estan intentant independitzar-se ells i els altres estan independitzant tenir-los agafats ells. És a dir, que si per exemple el País Basc volgués agafar Madrid, tindria raó a Madrid. Però és que és Madrid que vol agafar el País Basc. Ja està. I esteu d'acord amb mi aquí, aquells tios, aquells de les tortugues han posat tots en contra, si després m'han dit que els telefonades totes eren en contra meu, tots. Bueno. És terrible, sempre passa el comissió de terrorisme. Sí, molt sensible i molt mentider, i molt tergiversador de la realitat. Entens? És un tema que precisament perquè és sensible s'hauria d'aclarir molt bé. Perquè no passa així coses, el que passa és que ells juguen la sensibilitat, entens? Per tenir-los més o més en què. El que passa que el dia següent es va saber la... Exacte, gràcies. Mira, això ja m'ho dic diversos. L'endemà va venir a venir el dit, la sentència aquesta. Una sentència en contra de l'Estat, perquè van matar els de l'ETA, van matar 2 o 3, una família, i llavors doncs, l'Estat, és a dir, la policia no va avisar, va rebre la telefonada de l'Hipercor, sí, l'Hipercor, i no va avisar. No va avisar perquè els amos de l'Hipercor van dir que no avisessin perquè volien fer el negoci del dissabte a la tarda. Entens? I llavors el jutge divendres, el jutge ha donat la raó a aquesta gent i l'Estat, no l'ETA, no, l'Estat els ha de pagar. Els 4 milions d'indemnitzar. Què? És que és l'únic preparat. Bueno, deixem-ho, oi? Tot això m'ho soltaré, perquè si no arribarem endavant. Aquí passa una qüestió curiosa, ja us he explicat la màgia negra. Però, doncs, aleshores aquesta espècie d'ànimes col·lectives que eren d'estil femení passen a ser masculines. De Minerva es passa a Júpiter i de tal, i tots això van passant de dones a homes. De la Sanctis passa al Vishnu, a l'Índia, etc. Ara en tinc ganes de passar-les totes, però vull dir, es va fent aquest pas. I aleshores els déus són forts, són durs, etc. i tal. Però en aquest període, mira que surt l'heroi Burhan, aquell que no sortia l'altre dia. És un arqueòleg francès que és molt rigorós en l'estudi de les dades i que diu que totes aquestes coses que diem són molt hipotètiques, perquè no hi ha poques dades. Es poden interpretar d'altres maneres, etc. Doncs, esclar, fixeu-vos que és una religiositat, una sacralitat que passa de ser una font d'amor i d'harmonia passa a ser una font de guerra. I comencen a barrejar els déus contra els altres, i els altres a propòsit de les guerres dels homes, etc. I llavors la gran mare queda oprimida també. I és la que surt en forma quasi sempre masculina en els carnavals i en aquestes coses que són la religiositat popular, que surt sempre en compte d'aquesta religiositat d'opressió que ve més a la. Bé, aleshores, doncs,
El que ve ara, us ho diré molt per sobre, si voleu llegir més poc a poc, llegiu un llibre del Martí Olivella, que es diu El poder del diner, que és el procés del tema del diner. Fins aquí no hi ha diner. I els americans van pagar una senyora que es deia Ismael Besserat, francesa, i van pagar un estudi, una tesi, no sé què, una investigació arqueològica, per descobrir l'origen de l'escriptura. I se'n va anar al ferrocarril i ell va descobrir el que no volia descobrir. És a dir, l'escriptura va començar cap al 3.000, 4.000 abans de Jesucrist, l'escriptura. I ella va trobar signes estranys i coses rares des del 8.000. És a dir, bastant abans. I aleshores, doncs, anant estudiant, van anar descobrint que allò era moneda. O sigui, que allò no era escriptura, era moneda. Però una moneda, quasi bé que servia, era escriptura moneda, era una moneda escriptural. Era una moneda que era un contracte escrit del que es comprava, però d'una forma molt resumida, molt abreujada, no? Hi havia, què sé jo, doncs, en comptes de posar 4 bous, es posaven, en comptes de posar 4 bous, doncs el bou tenia aquesta forma i posaven això. Això volia dir 4 bous. Això és un cap de bou, no s'entén, no? I d'aquí donen la volta per sortir l'arbre. Doncs, molt més tard, no Felici. Doncs, i ell estudia tota aquesta evolució d'aquests signes. Estaven en una espècie de fitxes, que al principi els anteriors amb ells pensaven que eren collarets, perquè hi havia un forat. Pensaven que hi havia un collaret per fer bonic. I després va veure que tenia la doble missió de fer bonic, perquè de portar en forma de collaret no hi havia moneders encara. I, a més, doncs, era per comptar. Però no eren les dones que anaven, eren els homes que anaven a baixar. Com una espècie de rosaris, per comptar. Com a l'àbac i com aquestes coses que etc. Aleshores, doncs, cada vegada que es comprava o es venia, doncs, es passaven aquestes fitxes. I així es va inventar el diner que serveix. És una forma molt bona per agilitzar el comerç. Perquè si tu només pots intercanviar, si tu necessites el que ell no té i ell necessita el que tu no tens, no hi ha manera de fer el canvi. En canvi, jo li venc a ell una cosa que ell necessita, em dona diners i vaig a buscar un altre l'altre que jo necessito, que s'explica, no? El troc, doncs queda superat pel diner. I aquí, doncs, hi tenim un treball molt fort amb tot això, molt interessant. Jo us el recomano, si no voldreu aprofundir, i sobretot si té ganes de ser un bon polític. Doncs aquí tenim estudis d'economia alternativa molt interessants basats en tots aquests temes i les implicacions que hi ha socials, i polítiques, i culturals, i sindicals, i tota una colla d'altres coses que m'agradaria veure si algun partit dels que hi ha actualment tenen uns estudis també fets com els que estan aquí. El llibre aquest és una introducció i després hi ha 4 sèries de fitxes llarguíssimes que se'n diu Disseny de civisme. I doncs està basat en molts estudis sobre això, que jo us dic, us ho recomano. Jo vaig estar 8 anys estudiant això i en estic molt bé. Però el maleït diner no podem treballar. La gràcia, diu, el diner és bo o és dolent. La gràcia que aquell diner no és igual que el diner actual, és diferent. I les característiques més importants, aquell diner era una espècie de paper que servia per cada operació un paper. Que no era paper, llavors era argila. I allà hi havia el que es comprava, el que valia i el segell del comprador i el segell del venedor. I es feia davant del temple a la ciutat. I el temple servia de temple, de banc, de magatzem, de control d'unitats de mesura, etc. També en aquest temps s'inventa la mètrica. És a dir, la mètrica és interessantíssima, és l'aplicació de l'aritmètica a les coses pràctiques. Comptar coses, medir coses, sapiguem doncs, quants litres d'aigua o de vi o quants hectòmetres cúbics de blat o enteneu que avui es va descobrir totes les mètriques, el calendari, la mètrica del temps, la mètrica de l'espai, etc. Totes les mètriques aquestes i el diner era la mètrica de mercat. Tenim controlat el mercat. El diner feia en el mercat, és a dir, si posem a la societat, producció, tot això que hi ha per aquí, veieu, empreses, professions, etc. Doncs tot a sota, als nivells de baix hi ha les matèries primes, etc. Vegetals, minerals, etc. que es compren i es venen, no? Doncs aquí hi ha l'economia,
Doncs hi ha una espècie de mirall de l'economia que és el diner. I inventa la comptabilitat, que la comptabilitat és el mirall de l'economia. Està tot escrit el que passa en l'economia. Hi ha un control econòmic. Aquest control el portava la federació, que era la ciutat, l'imperi, el portava aquest control econòmic, i aleshores no es feia barbaritats. Avui dia, doncs, l'economia es presta a unes barbaritats terribles. És a dir, era tot permès i hi havia llibertat de mercat, excepte aquelles coses que atemptaven a la unitat social. I es marxaven de mercat. I estava sempre vigilat perquè no es podia fer cap transacció que no es fes davant d'un escriba a les graons del temple. I l'escriptura aquesta, que al principi eren tauletes de fang, doncs es guardava al temple. I s'han descobert biblioteques immenses en què els americans de Chicago pagaven uns dinerals, o de Nova York pagaven uns dinerals, però es trobaven una novel·leta eròtica o alguna cosa així d'aquells temps, i es trobaven només que factures, amorridíssimes factures. És dir, totes les transaccions comercials quedaven documentades dins del temple. D'acord? Això feia una gran responsabilitat. Per exemple, no podies fer una factura dient 300 pessetes per haver matat l'alcalde del poble. Evidentment que no. O altres coses d'aquest tipus. I aleshores, doncs, si no es pagava, la moneda no tenia valor en si, no era or, era unes pastetes de fang. Enteneu? Allò era un dret, com avui és paper, que no és res paper. Doncs aleshores eren pastetes de fang. El que passa que en la pasteta hi figurava la cosa que s'havia comprat. Ara tens un bitllet de 500 i no saps d'on ve, si de comprar una sardina o de matar l'alcalde. Enteneu què vull dir, no? Veieu la diferència, no? La cosa i l'altra, no? Allò era una economia responsable. I a més, ja com a... això s'ha deixat un moment, va haver bastanta pau, molta prosperitat, és interessant en aquest moment esclata el comerç internacional d'una manera fortíssima, que això està documentadíssim. S'ha vist que si la pedra d'obsidiana, que és una pedra molt dura, se sap exactament l'obsidiana segons és de diferents classes i se sap de les mines que es van treure d'allò que s'ha trobat, se sap que hi havia tots uns trajectes, etc., que són estudiats, que s'han descobert, etc. Progrés material i espiritual. Surten astronomia, astrologia, alquímia, etc. Bé, deixem-ho perquè no tenim més temps. Aleshores, doncs, finalment, doncs aquest equilibri es trenca. I sembla que es trenca doncs perquè el mercat va massa de pressa i no es pot controlar amb aquella escriptura tan lenta. I aleshores s'inventa la moneda anònima, que al principi era or, plata i coses d'aquestes, no? Era una llamonissa d'or tallada així amb tallets, rodons, era la moneda. I de seguida doncs també l'Estat intervé posant encunyant, etc. No? Aleshores amb aquesta moneda anònima es fan grans disbarats. La història de Jericó a la Bíblia doncs són els jueus, els israelites, que compren a una prostituta amb diner anònim. Llavors ella els traeix els de Jericó i obre les portes. El cavall de Troia és una forma dissimulada de dir que va haver una traïció interna, que des de dintre van obrir la porta i les muralles no es tiraven a terra si algú no obria la porta des de dintre. I hi ha molts exemples d'aquestes traïcions en aquest temps. I aquestes traïcions no són res, perquè immediatament el rei Sargó d'Accad, que era una de les moltes ciutats que hi havia a Mesopotàmia, perquè en aquest temps sí que es dessequen els rius, es drenen, hi ha obres hidràuliques impressionants i tot allò es fa una agricultura fabulosa, etc. I cada ciutat era una ciutat d'imperi, totes les petitetes, que tenien només una àrea de voltació, que eren les ètnies aquelles que tenien l'agricultura per allà, etc. I aleshores, doncs, Sargó, el primer rei d'Accad, és el primer que segurament en venia d'aquest. Es van anar comprant i va entrar en altres ciutats i comença el que és el colonialisme o l'imperialisme, que és fer-se amo del que no vol ser servent teu. I llavors aquí és quan rebenta tot. I surten les guerres grosses, surten els primers grans imperialismes que la gent en diu imperis, si s'han de dir imperialismes, perquè l'imperi només és defensiu i això és ofensiu. El primer imperi és el que entra l'imperi babilònic. I surten les megalòpolis o les metròpolis grosses, que són ciutats resultats de l'estilmació d'altres pobles. Aquestes ciutats grosses, les piràmides, el Louvre,
o jo què sé, o el Parlament d'Anglaterra, o el que sigui, no? De Londres, etc. Les grans ciutats, totes aquestes coses que en el turisme anem a veure, l'Ermitatge de Sant Petersburg, etc. Tot és el resultat de les policies. És a dir, les ciutats petitetes primitives eren com Vilafranca del Penedès, o com es diu, doncs, Llorenç, són pobles petits que hi vivia bé, tranquils i tal. I en canvi, doncs, les grans ciutats es fan xuclant en els altres i invertint només allà, que són grans ciutats. I en aquell temps hi havia el temple, que era el mig de l'estat, era un sigurat, era un temple quadrat que pujava, i a dalt hi havia una estrela que mirava les estrelles, i llavors la importància de la ciutat es media per l'altura del sigurat. I Babilònia era la que tenia el sigurat més gran perquè era la més esquilmadora de totes, perquè va ser la capital de l'imperialisme de Sargó i de tots els germans més. I aleshores, doncs, la torre de Babilònia és el mite de la torre de Babel, que vol dir que l'home s'ha fet tan fort que es pot carregar els nens. I aleshores surt una altra qüestió molt interessant d'entendre també, i és que per dominar els altres destorben els senyors feudals i destorben els bruixots que són molt fidels als senyors feudals. I llavors quan comença la persecució del que se'n diu la persecució de bruixes i de bruixots, que en el pacte del feudalisme a l'imperialisme sempre hi és. I la gent es creu que era de Nietzsche, que es matava o es cremava bruixes, i va ser a l'entrada de l'edat moderna, que és quan comencen els imperialismes a Europa, després de l'imperi romà, que era un altre imperialisme però molt més antic, que s'havia caigut. Doncs, i a la Bíblia també, doncs, el Saúl, que és el primer rei imperialista d'Israel, doncs també vol matar bruixes, encara que ell tenia por, i quan estava apurat d'amagat va veure una bruixa, i s'explica a la Bíblia que va veure la bruixa, però la bruixa no li vol dir res perquè és el telemàtic, perquè hi ha ordre en el còdic de Murabi, que és el primer còdic que tenim, doncs hi ha també el d'això dels bruixats i les bruixes. I aleshores aquests reis combaten les deïtats tòniques, les deïtats terrestres, de les fonts, dels volcans, dels rius, dels arbres, tot això que com era la màgia aquesta negra d'aquest moment, i la màgia blanca també, i llavors instauren una religió de déus celestials, de déus baixats de les estrelles, déus que estan a dalt de tot, que baixen el déu sol, la lluna i tot això. I llavors ells instal·len un sacerdoci maco, no són bruixes, sinó són grans temples, i llavors amb unes litúrgies que són la imitació de les litúrgies imperialistes dels emperadors. Actualment, per exemple, la litúrgia romana que tenim els catòlics, i això que hi ha Montserrat que fet amb Monique Tomàs, que era així, doncs és una imitació del que feien els emperadors a Roma. I van vestits iguals, anaven vestits en temps dels emperadors, i amb l'incens i amb les reflexions, tot igual. Doncs imagineu-vos l'origen de tot això. I amb això doncs deixen a la gent amb una boca oberta, Déu queda molt amunt, els sacerdots de santedat, a Israel surt el 3 vegades sant, el sant, senyor de l'exèrcit, amb una no tenien prou, el codi de santedat, la gent s'havia de netejar, les dones que tenien la regla tenien d'estar 40 dies sense mostrar-se el tema perquè el tacaven, i viceversa, etc. Un desastre. I llavors doncs entrem en aquest món actual. Aquest món actual doncs és un món que des del punt de vista, diguem-ne, d'imperialisme no ha avançat gens. Solament que, doncs, des del temps de Sargó fins avui dia, els imperialismes s'han fet cada més grossos. I, si us explicaria tota la història per què va passar a Europa, perquè en el període de l'imperi romà van entrar els bàrbars i vam anar enrere històricament, van entrar una altra vegada en un període feudal, alguns inclús estaven en un període patriarcal. És a dir, que tota aquesta història, per exemple, en aquest període imperialista, els esclaus són esclaus, però no com abans que eren família, sinó que són esclaus mercaderia. Hi havia els grans mercats d'esclaus, per exemple, Antioquia de Síria era un mercat d'esclaus internacional, i Roma un altre, i Atenes un altre, no? Els esclaus es posaven a la plaça pública com els porcs, els bous i els cavalls, els miraven les dents i tot això, i com després, doncs l'edat moderna es fa també amb els negres, a Amèrica, es fa el mateix. Us explicaria moltes històries molt divertides, Fra Bartomeu de les Cases, que era el gran apòstol dels indis, doncs van intentar convèncer Carles V, que és el primer imperialista de l'Europa després de l'imperi romà, el primer gran imperi. Carlemany l'intenta per explicar-ho de seguida, i el primer gran imperi és el de Carles V, d'Alemanya i d'Espanya. Doncs, en el moment en què actiu, comença a manar, se li costa molt arribar, Fra Bartomeu de les Cases i els indis
tenen pobra gent, que els espanyols estaven explotant massa, i que es morien, i era cert, es morien, i quedaven esquilmats, perquè només no estaven preparats per la grip i per les coses, per la sífilis, i bueno, es morien, però penseu que s'ha mort. Les 9/10 parts dels indis s'han extingit, I aleshores em diu que el mail es notava molt així, molt pensatiu, i jo dic, molt bé, m'agrada que siguis defensor dels indis. Callo una mica que tinc d'anar consultant la meva gent, amb el Consell, i ara ja contestaré. Llavors em va anar darrere, va discutir amb aquella gent i va tornar amb un decret dient que com que els indis són de naturalesa feble, queden exonerats de les grans feines. I com que s'ha vist que els negres en canvi són de naturalesa molt forta, a partir d'ara els negres substituiran els indis. I es va instaurar l'esclavitud de negres. Però llavors ja l'esclavitud aquesta és de mercat, hi ha les famílies que perden el nom de la família, perden tot i són comprables i vendibles per qualsevol mercaderia. És el prototipus perfecte del mercat lliure. La coronació. Bé, com que no us calleu molt, que passen 10 minuts. Volia fer un resum només així, parlant de totes aquestes societats, totes aquestes societats tan boniques, de les societats liberals, de funcionals, de totalitàries, etc. I com es construïa això, però vaja, ja us ho podeu endevinar mirant-vos, ho mirareu poc a poc i ho deixem aquí. Se finiu. Molt bé. No donarà per més. Vale, llavors doncs... Teniu ganes de fer un sopar? Sí.